Us imagineu l'ecosistema acústic sense la presència d'un sonòmetre CESVA, la mare dels ous de la mesura del soroll a Catalunya? Jo no. No és que ho porti a l'ADN, però quasi. Jo crec que cada vegada més la gent es sensibilitza per les molèsties del soroll, perquè el soroll és molt molest. Llavors, si no vols fer soroll i molestar el veí, doncs fes mesures perquè això no passi. La llibertat s'acaba on comença la teva, no? Per això que es té que eliminar tot el que estorba, sorolls, pol·lució, etc. no? Cap on anar? Jo espero que cap aquí. Diuen que les grans idees surten d'un moment espontani de lucidesa i que les grans empreses neixen en un petit garatge. Aquest també és l'origen d'una gran història personal i professional del 5è Premi Honorífic Acusticat, atorgat a Joan Casamajó i Monclús. Una figura excepcional que ha seguit amb la mateixa passió i compromís al peu de la lletra i el del soroll. Joan Casamajó va néixer pràcticament amb un sonòmetre sota el braç. Jo, quan era petit, el meu pare fabricava aparells d'electromedicina, cardiògrafos i diverses coses. Inclús un bisturí elèctric, que també el feia anar ell, i jo m'entretenia amb ell al costat, desmuntant coses velles i tornar-les a muntar. Però sempre estic parlant de cosa electrònica. La part acústica va vindre molt després. És realment quan els germans Casamajó s'endinsen a la Universitat Politècnica de Catalunya per estudiar-hi enginyeria industrial en electrònica, quan comença la seva falera acústica, sembrant la llavor de CESVA. Una idea, un projecte, que com el seu primer altaveu també s'amplificaria. Mentre nosaltres estàvem estudiant la carrera amb el meu germà, vam començar a fer coses. I el que vam fer com a més fàcil va ser fer altaveus, que era una cosa més senzilla. Però, clar, els altaveus tenien un inconvenient que es quedaven curts moltes vegades i llavors vam decidir per què no posar-li un amplificador a dintre de l'altaveu. El 1969, Joan i Jordi Casamajó funden Dicesva SL, primer al local del carrer Villar de Barcelona, i volquen els seus dies en cos i ànima al món de l'electroacústica i el disseny de l'alta fidelitat. Sí, la fidelitat, la seva filosofia de vida. El meu germà i jo agafant el cotxe i anant cap a França, cap a Bèlgica, anant cap a Suïssa, portant equips nostres per anar-los venent i anar-los introduint. I d'aquí vam començar l'exportació. Des de bon inici, Joan Casamajó, com a director tècnic de CESVA Instruments, va imprimir un marcat camí de compromís cap a la recerca, el desenvolupament i la innovació en patents pròpies. Un compromís que ha quedat palès amb escreix amb la seva constant evolució. Sí, hi ha que buscar molts camins, perquè nosaltres vam arribar a fer equips d'alta fidelitat molt complets, inclús havíem fet un analitzador d'espectre perquè cada un s'equalitzés, entre cometes, la sala de casa seva. I això ho fèiem amb analitzadors d'octaves. Que això ens va servir com a pas previ de començar a fer analitzadors d'espectre amb terç d'octava molt més professionals. Cap als anys 80, Casamajó, amb la forta erupció de marques japoneses al mercat, com Aiwa o Pioneer, veu la necessitat de fer un gir amb força al timó, vers el disseny i fabricació d'instrumentació acústica. Llavors vam tindre que reinventar-se i vam començar a fer megafonia, que era una cosa molt més especialitzada. Però tot i així tampoc ens agradava gaire perquè sabíem que el que és amplificació s'acabaria fent amb grans escales de consum i nosaltres no podem competir amb això, perquè som una empresa familiar, una empresa petita, i que podem aportar tecnologia, però no podem aportar volum. Llavors, el que vam fer és pensar en un aparell que es diu sonòmetre, però no fer un aparell qualsevol. Llavors, en aquella època, els aparells dels sonòmetres es tenien que agafar amb les dues mans, perquè eren aparatos contundents. I nosaltres en vam fer un que tenia 2 centímetres d'ample i mesurava totes les funcions alhora i amb una única escala. No hi havia que fer diverses tomes, no hi havia que perdre temps a les 2 o les 3 del matí, perquè ara no m'ha quedat gravat el lec i vull el fast. No, aquí ho tenies tot. I això va ser el gran invent que vam fer nosaltres.
Així desenvolupa el primer sonòmetre CESVA, un autèntic fruit de l'R+D+I. Els coneguts SC10 i SC5, que eren tota una primícia, àgils, lleugers i fàcils d'usar. Amb la llei de metrologia el que es va prohibir la venda d'equips que no tinguessin l'aprovació de model. La gent diu malament homologat, no. Amb els sonòmetres és una aprovació de model, que ho té que fer una entitat oficial i després tu tens que tindre un sistema de qualitat, nosaltres tenim la ISO 9001, que garanteixi que tu faràs tots els equips igual com el que has portat a ensenyar. I que te l'han assajat amb una càmera anecoica, amb unes proves electromagnètiques, perquè se li fan interferències, perquè marqui malament, i que això l'aparat té que seguir funcionant bé. Nosaltres vam ser els primers en Espanya en tindre l'aprovació de model i hem anat introduint coses. Primer va ser posar-li un analitzador d'octaves a dintre, després terços d'octava, després transformades de Fourier, també amb respostes lineals, i ara, a poc, anem introduint, que està de moda també la IA, que ens permet detectar amb etiquetes el tipus de soroll que és. Tot això és fet amb un gran equip que tenim aquí de desenvolupament. Si no, no ho haguéssim pogut fer-ho, això, de cap de les maneres. Arreu del món on hi ha acústica, hi ha Casamajor, una simbiosi única, amb una dedicació encomiable. El Premi Honorífic 2026 Acusticat ha viatjat per tot el món, assistint i representant el sector a desenes de congressos internacionals, com l'Internoise, sempre a primera línia com a cap visible de CESVA en exposicions tècniques i formacions. És molta feina, molta feina. Jo, tothom que es vulgui dedicar a això, li demano que tingui cura i paciència per treballar totes les hores del món. Jo vaig passar molt temps que no tenia ni dissabtes ni diumenges. La gran sort que vaig tindre va ser que la meva esposa s'encarregava dels meus fills i de portar a la casa i això va ser imprescindible per mi, si no, no ho hagués pogut fer de cap de les maneres. Ben atesos en aquells anys 90 i el tombar del 2000, amb l'afabilitat de la Dori Quella, la seva muller, al costat del director d'acústica vocacional Marçal Serra o el seu fill Joan, que s'ha hagut trobar en el camí emprès pel pare un relleu de servei i vocació realment exemplars. Una estela que també segueixen el seu germà Jordi i la seva filla, Noemí, a les regnes de l'empresa al polígon de Bon Pastor, a Barcelona. Després d'explorar mercats i mercats internacionals, CESVA ja és present en més de 50 països de tot el món, a través d'empreses col·laboradores. Fer de colon sempre és molt empipador perquè et porta molts problemes, però considero que és una de les coses que nosaltres hem fet més vegades i tenim que seguir fent, perquè és la forma de ser nostra. Casamajor amb la família CESVA democratitzava l'acústica, donant accés a l'eina bàsica de mesura, penetrant empreses i ens públics, a perfils com enginyers, arquitectes, tècnics de prevenció laboral, policies o ambientòlegs, amb una feina cada cop més precisa, traslladant nous dissenys, revertint en noves eines de treball per l'ecosistema nacional o mundial. Administracions com la Generalitat, diputacions o ajuntaments. O sigui, nosaltres el que sempre hem procurat fer és el que ens demana els nostres usuaris, que normalment són gent molt qualificada a nivell acústica, però no el que a nosaltres ens agradaria fer, perquè considerem que si un equip el té que fer servir una persona, li tens que fer a la mida. Un traje no el pots fer a la mida del veí, tens que fer-lo a la mida de la persona que l'està fent servir. Sempre donant un braç a torça en termes de col·laboració i formació en màsters en acústica arquitectònica i mediambiental de la Salle, en projectes europeus de computació de sistemes o en la perforació de túnels del metro, la trajectòria de Casamajor l'ha fet valedor de nombrosos premis. El nostre premi com a Congrés Acusticat ha estat el seu patrocini des del minut 1. Per nosaltres és imprescindible el poder tindre aquest contacte amb els consultors acústics, perquè d'aquí és on bevem nosaltres les idees, perquè si no tenim un consultor que ens demana una cosa, nosaltres no sabem què fer.
Té que ser el consultor que ens digui em faria falta un aparell que mesurés això. Vale, perfecte. Aquí estem nosaltres. Nosaltres ja el farem. Aquesta simbiosi jo crec que és molt necessària. El gran esperit de superació de Casa Major l'ha dut a compartir amb tot el món acústic la seva fórmula de l'èxit. Mesura, analitza i actua. En un camí que no s'atura, que segueix de manera incombustible a diari 24/7 en les seves 80 dècades de vida. Nosaltres el que podem fer és el que estem fent. Estem donant instruments, estem donant programes d'aplicació, estem donant sistemes de mesura per mesurar-ho i per avaluar-ho. A partir d'aquí és una decisió més aviat política que es faci una cosa o es faci una altra. Ara, pel que a nosaltres respecta, tot, al 100%. Caminant no hi ha camí, es fa camí al mesurar, amb CESBA i professionals com el senyor Casamajor. El 100% Premi d'Honor Acusticat.